He dit que seria breu, jo porto aquí tot el dia i abans, com deia la companya, la transversalitat, jo diria que és la paraula que resum aquesta jornada, no? Hem estat un tomb per la vida, com deia un programa, no? Hem començat amb l'adolescència, hem seguit amb els adults, hem acabat amb la bellesa, amb una bellesa digna i amb vida als anys. A veure, agrair primer que tot a l'organització de la jornada, com sempre, la presidenta del comitè organitzador, la doctora Maria Gasó, la presidenta del comitè científic, la doctora Lourdes Alonso, els comitès i sobretot a la delegació comarcal del Col·legi de Metges del Berguedà, que fa que cada any ens sentim com a casa. I els hi volia agrair molt l'acollida, estem a la 5a edició i que segueixi per molts anys. Moltes gràcies a tots.